i acabarem al sud del país, de fet, més al sud gairebé impossible, amb la 12a edició de les jornades gastronòmiques del llagostí d'Alcanar i les cases d'Alcanar, amb gairebé un mes per degustar els menús amb aquest element com a protagonista. Valorat i reconegut arreu, el llagostí arriba als restaurants amb una cuina de tota la vida i alhora innovadora, que va des del ranxo de barca o els arrossos més tradicionals fins a les propostes més creatives, enginy dels membres del col·lectiu gastronòmic. En un dels 11 restaurants hi tenim en Jonathan Fariñas, que, de fet, està gairebé a punt per emplatar. Hola, Biel, molt bona tarda. Sí, a punt, tan a punt que ara mateix estava emplatant ja el que quedava a la taula, que ara veurem, perquè és això, aquestes jornades gastronòmiques que comencen aquest divendres i que s'allargaran fins a ben entrat el mes de juny. És una proposta, anem a parlar a la regidora Mar, bona tarda, sobretot aquesta proposta que desestacionalitza una mica aquesta temporada, però a la vegada és el tret de sortir a l'estiu. Sí, tant és la intenció d'aquestes jornades, a part de continuar fomentant el turisme com ja portem fent en les 12 edicions, és aconseguir desestacionalitzar el turisme i aconseguir un turisme al llarg de tot l'any. I sobretot el que feu és potenciar aquest producte estrella del mar, que està aquí la Llotja, de fet, després ho veurem, perquè la Llotja està aquí a 15 metres, aquest producte que surt del mar i que arriba als restaurants i és així una mica sector primari i sector terciari, no? Sí, el llagostí és el rei indiscutible de les jornades i, a més, també com és conegut de la cuina. I cada restaurador té els seus plats, els seus truquets i les seues receptes per a potenciar-lo i bueno, fer-lo gaudir de cada forma diferent. Nosaltres hem estat fa un rato a la Llotja, de fet hem estat ahir per un bon rato, hem vist com arriben aquests llagostins i, clar, de veure de la Llotja aquí, que han passat res, 10 minuts, ja estan preparats per cuinar. Això també la gent que ve als restaurants de tota la façana marítima també pot degustar pels ulls i després pel paladar. Sí, és com diríem la màgia i l'encant d'aquestes jornades, que mentre estàs gaudint a la façana marítima que tenim, que plena de restaurants, pots també veure com arriba el producte que en aquell mateix moment t'estàs menjant. I també potenciant el sector primari, sobretot el sector pesquer, que sempre està una mica més complicat, en aquestes jornades també s'hi dona un al·licient, no? Sí, des de l'Ajuntament i també conjuntament amb el col·lectiu gastronòmic, bueno, és un pas més per a potenciar i recolzar el sector primari. Gràcies, regidora. Anem ara a lo important, que és aquest producte d'aquí, que és l'estrella de la cuina, però també com s'ha de cuinar, no? Perquè anem a conèixer una mica què tenim aquí, primer de tot, perquè has preparat un munt de coses, i jo et preguntaria, de tantes maneres se pot cuinar el llagostí? Ni t'ho imagines, i no ho sabem encara tot, sobre el llagostí. Vull dir, li pots fer tantes, tantes coses, no perdes l'essència i ho disfrutes moltíssim. A nivell de col·lectiu gastronòmic, com vos ajuda aquestes jornades, el que hem parlat ara la regió, no? Que la gent no només pensi en les cases com una vila marinera d'estiu, sinó com una vila marinera gastronòmica durant tot l'any, no? És el començament, vull dir, això sempre és el començament de l'estiu, no? Tenim la sort que tenim moltes jornades durant l'any i que totes venen en moments clau, no? De menys feina. Llavors, bueno, doncs ens va molt bé. Això ja comença a fer ambient, no? Ja comença a mostrar estiu, són molt esperades. La gent ja te pregunta molt de temps abans que quan feu les jornades de llagostí, que quan les començareu, quin menú tindreu? Bueno, espera, que encara no m'ha acabat un, és que ja pregunteu per les altres. És molt, molt important la feina que es fa per ajudar, com parlàvem, tant al sector pesquer com al sector de la restauració. I menjar aquest arròs, aquest polp que també porta l'oli del llagostí, amb una vista com la que tenim aquí, que és al costat de la platja, del mar, és incomparable, no? Crec que el menú és ben sol, entre els llagostins i les vistes, perfecte. No necessites més. Una bona companyia. Però a part d'això, i el que tenim aquí, una mica superràpid, això són tres propostes diferents que fas tu? Bueno, això són els llagostins, aquests els podríem fer saltejats, flambejats, amb allets, a la planxa, com volguéssim. Nosaltres, aquestes jornades, els fem flambejats. Després, això era un coulant, era una cosa quadrada, amb oli de llagostí damunt, porta ou i és com si fos de xocolata. I això és arròs melós de llagostí amb carxofa, que la fem nosaltres també.
Vale, doncs mira, jo crec que és un menú que està bastant bé. De fet, ara que està aquí, aprofitaré això que fem sempre, Biel, te faré una mica d'enveja, perquè crec que Ferran, jo, la regidora i Aida, mos quedem aquí a degustar per a fer una miqueta a veure com són estos menús i així després la gent incentivar-li que comencen aquest divendres i que fins al juny podem degustar plats com aquests. Doncs això, a partir d'aquest divendres que comencen aquestes jornades. Jonathan, no t'atreveixes a provar algun d'aquests plats en directe en aquest minutet que ens queda? Sí, a veure si tinc aquí una cullereta. Mira, mira, fem aquí. Que m'ho deixes preparat perquè ja t'he dit que nosaltres ens quedem aquí a berenar. Així que, mira, t'ho provo. Que això, a més, porta una mica de tot, a veure. Ens has d'explicar quin gust fa, eh? Perquè, clar, nosaltres Boníssim. Ho veiem, però no sabem quin gust fa. Explica'ns-ho. Mira, aquí té un... com has dit que era? Una arena de llagostí, una pols de llagostí. I llavors potència tot aquest sabor, això d'aquí, tot aquest sabor a llagostí. És com ficar-te un llagostí a la boca amb tot el gust, amb tot el suquet i sobretot al final el regustet de l'arròs que ja ho agafa i ja t'he dit que sensacional. O sigui, no hi ha més paraules que aquestes, eh? O sigui, te convido a que vingues, Biel, i que ho proves perquè meravellós. Doncs vinga, avui tu que has pogut berenar per tots nosaltres, gaudeix, acaba de menjar i aprofita, que segur que gaudiràs molt amb aquest llagostí de Canà. Gràcies, Jonathan.